Penso que tenim un missatge riquíssim a aportar a la societat, que és un missatge de millora i de canvi social. És el moment com per sortir al carrer una mica i explicar a la gent què és fer difusió, fer jornades, explicar més plataformes. Estar presente, promover los eventos de difusión, empezar a ponerlo en la web, empezar a ponerlo en las redes sociales. És una inversió a mig i a llarg termini. Són valors que en el dia de demà fructificaran i es transmetran. Ens ha d'ajudar a conèixer-nos, a trobar-nos, a identificar-nos, a anar consolidant aquest esperit. Difondre el nostre model, això és una cosa bàsica. No és conegut per la societat. Se'ls ha d'explicar 2 vegades, això. 2012 és una oportunitat en molts fronts. És una oportunitat nostra per posar-nos una mica les piles. Estar en contacte, donar una mica a conèixer la seva experiència a gent que comença. Que sàpiguen quins són els valors, que sàpiguen quina diferència hi ha. Crec que en l'actualitat, en el moment que estem vivint, avui a Catalunya, al món, seria important fer visible que qualsevol realitat de la nostra societat pot ser atesa pel model cooperatiu. Esa capacidad para llevar a cabo grandes ideas siempre se verá reforzada si estás en un mundo cooperativo. I que hi ha gent que estan fent molta feina i cal una visualització d'aquestes cooperatives i aquesta tasca. són empreses que poden treballar amb qualitat, que poden treballar amb l'objectiu d'aconseguir la justícia social i la transformació, i se'ns ha de tenir en compte. És clau